El camp de futbol nou havia quedat preciós. L'únic inconvenient era l'espai, tan just que el Segre gairebé llepava la porteria de Llevant i una de les bandes quedava arran de l'Ebre, de manera que les pilotes que eixien del terreny per aquells costats anaven a parar a un dels dos rius. I calia recuperar-les amb un salabre de mànec molt llarg i un bot a força de rems. Ara bé, les característiques especials del camp no van quedar mai tan patents com aquell diumenge de 1958. El partit va començar a l'hora en punt. Al cap de mitja hora de guerra encesa, els visitants ens marcaren un gol en un fora de joc claríssim i es va armar un guirigall espaordidor. Et farem empassar el xiulet. Barrut, que el llencin al riu, que el pengin, poca solta. 10 minuts després, però, en ser castigat el nostre equip en un penal evidentment injust, el terrabastall va arribar a un punt crític per condensar-se de sobte en un silenci feixuc i tens que només trencava la remor del Segre, cada cop més intensa. Els guàrdies civils s'inquietaren. L'experiència els havia ensenyat a ensumar en aquells emmudiments els preludis de les tempestes i els tricornis van començar a moure's entre la gent, provant inútilment de tallar la tronada que va esclatant immediatament. Mori el govern! Fora la dictadura! Feixistes al riu! Visca el 14 d'abril! Però res no va aturar el desastre. L'àrbitre xiulà, el davanter centre corregué, xutà i marcà. Vam guanyar, xiquet, em digué el vell Cristòfol després de fer una glopadeta de rom. Vam guanyar per 6-2 quan pensàvem que ja érem pell. I és que sovint les coses de la vida van així i les del futbol també. Allò que menys et penses ho capgira tot, perquè qui havia de cavilar que el Segre s'inflaria en un 3 i no res, de la manera que ho va fer després del penal i que havia d'aturar les aigües de l'Ebre amb la força del seu corrent. Doncs això és el que va passar, noi. I l'Ebre, embassat per la fortíssima empenta del Segre, començà a inundar plàcidament el camp de futbol, amb un batec seguidet i calmós, fins que cobrí amb mig pam d'aigua la major part del terreny de joc. No era la primera vegada que allò passava, però mai no havia coincidit amb un partit. Els forasters, gent de secà, eixuta i corretjosa, que no havien vist en la seva vida aquella abundor d'aigua, es van esfereir. Ja es veien riu avall, arrossegats fins a mar per aquella riadeta esquifida. La major part d'ells, amb el melic arrugat, es van amuntegar amb l'àrbitre en la zona del camp on l'aigua per causa d'un desnivell del terreny no arribava. I aquella va ser la nostra. Qui havia d'aturar un equip de gent de la Ribera que portava el riu a la sang i es trobava en el seu element amb el camp en aquelles condicions? Mai no s'havia vist una cosa com aquella. Els nostres lliscaven igual que carpes, agullonats pel públic, que amb aigua al turmell es desfeia crits. Cada atac era gairebé un gol segur. Ens van parar al 6è, noi. No es tractava d'escarnir-los, sinó de guanyar-los. Prou desgràcia tenien els pobrets de no saber què és un riu. Jesús Moncada, el cafè de la Granota. Futbol de Ribera, fragments.